Senyores, senyores, muy buenas i benvinguts al programa de prop. Avui contem la visita de la congregació dels Lluïsos i de Maria Immaculada i la presència de dos grans companys d'altres programes. Ella és Carmen Arzola i Jorge Mundina. Muy buenas a dos. Buenas. Tenim moltes notícies presents i futures per donar-vos, però antes m'agradaria resumir una miqueta el que hem estat fent, aquesta gran congregació ha estat fent durant aquests dies. Carmen, què heu estat fent des de l'última vegada? El campanar? Què més? Què més vam tindre la puja al campanar i també hem estat fent activitats, com per exemple l'última que vam fer va ser un pollastre xicotet en cartolines que se menjava, i també vam fer uns dibuixos relacionats en la Setmana Santa, i vam nomenar també el guanyador del concurs fotogràfic de la Puja del Campanar, que va ser Sara Lliberós, bueno, el seu fill, però al ser menor la vam nomenar a ella, el seu fill Sergio Vidal, i vam fer també l'entrega de premis, i això, seguim en marxa fent activitats. I Jorge, com va estar aquesta puja? Va haver molta gent? Com la veritat que, a pesar de ser un dia que va donar molt mal horatge, perquè hasta l'últim moment vam pensar podrem fer-lo, no podrem fer-lo, i la veritat que va vindre moltíssima gent. Estàvem molt contents perquè jo, per exemple, que estava en la part de les campanes, m'anaven dient no baixes que n'hi ha un altre grup? Entonces, la veritat que molt bé. I després també van haver moltes novetats, per exemple, lo de l'exposició de les fotografies de l'últim concurs fotogràfic de l'edició del 2019, que encara vam poder fer-la, i un dia pues, genial. Carmen, a banda de tot això, també feu activitats pels xiquets i xiquetes, els dissabtes i tot. Com esteu fent-les? Sí, organitzem diferents grups perquè ve gent de diferents edats. Els més petits, per exemple, l'altre dia van estar fent una escape room, també l'organitzen i la resta de xiquets ho fan. També els fiquen pel·lícules de gang quan, i això, fem diversos grups de xiquets per edats, per exemple, xiquets de 7, 8 i 9 anys junts, després els 10, 11 i 12, i així entre ells poden socialitzar i tenen més coses en comú. I quines activitats fan? Fan un poc de tot, de normal els xiquets més senzilles i els majors, això ens ajuden a controlar també els xiquets, i també pues, això, organitzen l'escape room, activitats, pinten, anem a la zona verde i juguen, fent gincanes, tallers de terrisseria, de tot, de tot. Exacte, cada dissabte toca una activitat perquè també quan arriben al centre pues, es dividim segons l'edat, i cada activitat està destinada a una edat, i pues, gran varietat d'activitats, com va dir Carmen. Jorge, a part d'això, hem tingut una grata notícia per a la congregació, no? Quina notícia hem tingut? Bueno, pues la congregació estem d'enhorabona perquè ja estem a les portes de la Setmana Santa i aquest any ens han nombrat pregoners, i la veritat que estem molt il·lusionats perquè pues, era esa, al millor esa cosa que ens faltava aspirar a la congregació, i la veritat que tenim molta il·lusió. Carmen, diu lo de pregoners, això de pregoners què és? Que aneu per ahir pregonant alguna cosa o què feu? Són les persones que indiquin que comença la Setmana Santa i diuen tots els actes que van a ocórrer, i nosaltres relacionant-lo ho ressonarem en la passió, la nova passió que farem, més enfocada a la resurrecció de Jesucrist, i això serà la nostra novetat, la nostra granet d'arena. Jorge, mos havies portat també unes fotografies del seu nombrament i tot. Raúl, no es podes posar? Mira, aquí. Sí, bueno, això va ser fa uns dies que vam anar a casa d'esta família de Sara Lliberós Queralt, que és la xica que, la família que han guanyat el premi, i vam anar a fer l'entrega del premi. Ahir, com veuen en la fotografia, està pues, la seva família replegant el premi. Ahir també estan en una representació dels membres de Xunda, que en este cas dona la casualitat que som nosaltres. Jo com a auxiliar eclesiàstica i com a vocal de pietat. Exacte, perquè diguem que l'acte de la Puja del Campanar ho organitzem. Aquesta és bonica. Aquesta és l'exposició de fotos que van participar l'any passat en el concurs fotogràfic, i les vam exposar totes,
I així la gent, quan de pas que pujava al campanar, podia observar totes les fotos que es van presentar al concurs i animar-se a presentar-se pel pròxim any. Jorge, no he tingut mai ningú problema de dir, però la meva és més bonica que la teua, que la que heu triat, no? A veure, com és un concurs que diguem és molt participatiu perquè pot anar votant la gent, pues la veritat que la gent es fija molt en les fotos pues, que pareixen més especials i tal, i no. Aquesta que veig tanta gent, Carmen, què és? Som tots els membres de Junta i l'Ajuntament. La gent d'Ajuntament. És la posada oficial. Antes de començar, a les 10 ve l'Ajuntament i donem, diguem, per inaugurada l'acte. I fem l'explicació en l'entrada i després a les campanes fan l'explicació de cada campana, el rellotge de com funciona... I l'escala no serà per pujar, no? No se pot pujar, però està allà... És molt perillós. I la foto oficial. És que a la part de dalt, ahir només se veuen aquestes quatre campanes, però a part de dalt n'hi ha dos més. El que passa és que, com bé diu Carmen, no està molt bé, molt bé per pujar. No està molt bé per a pujar, però les escales allà estan, per si hi ha un cas. I això ja són les fotos que vam anar fent a les persones que anaven pujant al campanar. En aquest cas estan ahir Elena, Aida i Carmen Pitarch, que són totes de Juïssos. Ahir estic jo, Jessica i Lledó Boquer, congregants de la congregació. Jo segueix queixant-me de que les màscares són un crimen. I ahir ens van fer l'entrega del premi de pregon, de que eren pregoners. Ahir ja és... Exacte. Pablo Pons. En aquest mateix acte va venir la Junta Central de Setmana Santa a informar-nos de que havien pensat en nosaltres per ser els pregoners i ens van fer una foto de record allí en ells. Per testimoniar aquest moment. Molta gent tenim. Sí. Seguim en el del pregoner, no? Això sí, és el nombrament. El president i la vicepresidenta. I ahí Juan Ángel. Veus ahí la foto oficial. I això hi ha les famílies que... Eixa xica, per exemple, dona la casualitat que és la que va guanyar la fotografia guanyadora de l'última edició de la Puig del Campanar. Anna? I també no va voler anar a pitar, exacte, i no va voler perdre's l'acte, junt a la seva família. I més famílies que van vindre a veure la Puig del Campanar, demany. Sí, com es pot veure en les fotos, va ser un trànsit continu de gent. La reina... Aquesta foto és més bonica. La futura reina. La futura reina de les nostres festes, que és de la congregació. Bueno, però va ser nombrat, però no va ser en pleno, no? Ja... Enguany, si no passa res, ja... Sí, enguany, a veure si la disfrutem, no? Això esperem que sí. I vam concloure la Puig del Campanar en els Juïssos de Vila-real. Bueno, i sent la reina de la vostra congregació, suposa que li fareu una festa especial, no? Pues sí, la veritat que estem molt il·lusionats i comptant ja els dies fa que... arriba la setmana. Bé, hem fet un repàs de la Puig del Campanar, de certes activitats. Ara anem a començar ja amb el que tenim imminent. Es comences, Jorge? Sí. Què tenim per a fer? Bueno, el primer que ve, que és el més important, és el pregó de Setmana Santa. El tenim aquest dissabte a les 20 hores en la parròquia de la Nativitat. És un acte que estem preparant en molta... sobretot alegria, perquè veiem que ja es van fent les coses i sobretot amb molta estima, i que pues, tenim un gran grup de joves que hi ha estat venint als ensaios perquè portem moltes setmanes ensaiant, i sobretot ens faria molta il·lusió que vinguera molta gent. Com he comentat, serà este dissabte a les 8 i és un acte organitzat per la Junta Central de Setmana Santa en el que cada any pues, nombren a una persona pues, que és la que amb el seu pregó o amb el seu discurs o amb la seva forma de presentar la Setmana Santa pues donarà inici a tots aquests actes de la Setmana Santa. Carmen, i en què consistís? Què feu vosaltres allí? Dir que tindrà lloc en la parròquia de la Nativitat i... Vols repetir la pregunta? Sí, en què consistís? Què és el que feu allí? Farem una adaptació de lo que era la Passió, una versió més breu on està enfocada la Resurrecció. N'hi haurà diverses escenes i també mostrarem
un vídeo que serà especial, que és la gran novetat, la guinda del pastel que diríem de l'obra, i això és una adaptació on pretenem canviar un poc el que era l'antiga passió per renovar-nos també. Jorge, això és este cartell, el tenim, sí. El tenim o no l'havíeu passat arreu? No, no l'hem bueno, pogut sí, portar, però bueno, el tenim ací en la pantalla i per les nostres xarxes socials també el podem veure. Comentar també que a part de totes aquestes novetats serà un acte on hi haurà molt el que és el so, les llums, hi haurà molts efectes i sobretot n'hi ha que agrair perquè el text, com bé ha dit Carmen, és una nova passió i el text diguem que l'han realitzat Andrés i Carmen Pitarch, però també han extret molta informació de Joaquín Guillamón, que va ser un cura que teníem a Sinan Masora i va ser director de la congregació. Entonces, pues, també agrair als tres perquè sense ells pues, no hauria pogut ser possible. I ja que estem en agraïments, vos veig així, vos podries nombrar quines... qui vos ajuden o qui... Sí, bueno, en el cartell pues, apareix el principal organitzador del pregó, que és la Junta Central de Setmana Santa, que el composen les cinc germandats, els penitents Sant Francesc, el sepulcre, la germandat dels dolors, la part femenina i la part dels penitents, i després l'hermandat del Santíssim Crist. I després agrair, com no, Juan Ángel a la parròquia per haver nos deixat pues, les instal·lacions per poder realitzar-lo i, com no, l'Ajuntament i tot el que té a veure amb el turisme de Castelló. Carmen, d'este acte... Ah, molt bé, no el tenim ahí. D'este acte, què és el que més t'ha agradat? Del pregó este que farem. A mi, la il·lusió i el compromís que han tingut tots els actors en aquesta novetat. La veritat és que ha sigut tot un plaer que participaren i poder treballar en ells sempre és tot un honor per a nosaltres. I a part és que el que diu Carmen és un diàleg molt sentit perquè nosaltres que hem estat anant als ensaios veure els xiquets com ho viuen i com ho representen, la veritat que serà molt especial. Tornem a repetir perquè quede ben clar el dissabte, aquest no Carmen? Dissabte, 2 d'abril a les 8 de la nit en la parròquia de la Nativitat. Molt bé, vos esperem. Cabrem tots? Per supòs, si no, traurem cadires o el que faci falta, però està tot el món convidat, no pot perdre segur. Bé, seguim, perquè segur que teniu, coneixem-vos, segur que teniu moltíssimes coses que contar-vos. Sí. Passem. Bueno, així encara no ho tenim clar, però hem posat i quedem el que serien els nostres actes de la festivitat de Sant Lluís de Juny. Com bé ens comentes moltes vegades que a tu tanta il·lusió et fa el Pai Porta, enguany si no passa res sí que tindrem Pai Porta, et convidem també a vindre. Entonces, bueno, començarem diguem en un acte molt important que és el dia de 7 de juny que estrenarem uns gotxos. Els gotxos és, per a la gent que no ho sap, com una espècie d'estrofetes de cançó on es relata pues, pues, a millor les virtuts del sant o la història del sant, per exemple els gotxos de Santa Quiteria, pues, la nostra congregació disposava d'himne, però no disposàvem de gotxos. Entonces, aquests gotxos es van crear en el 2020, diguem un poc, és veritat que quan més es van escriure i tal va ser en el moment que estàvem de confinament, però es van crear, la idea va sorgir antes, i la lletra va ser escrita per Andrés. Després ens vam reunir en els músics, que és la xaranga que ens amenitza l'acte de Rosari de l'Aurora, per a veure... La xaranga de l'Ocho, correcte, el nom molt important. I diguem, a veure com podíem plasmar aquesta idea de la lletra en una música acorde als gotxos. Després comentar que això pues, farem una presentació i el dia de se'ls presentarem, encara no sabem l'hora i tot això perquè primer estem en lo del pregó, però sí que seran cantats per els cantors que ens acompanyen a Rosari de l'Aurora i gent pues, que potser que li farà il·lusió. Després, això seria l'acte diguem més destacat. Els altres ja són els que normalment solen fer, que és el 18 de juny l'acte de gastronomia. Però i aquest acte que m'encanta, on el feu? On el farem? Dins de la idea és dins de l'interior de l'església. Pensem que... Tu cantes? Jo de moment encara no ho sé perquè sí que forme també part del grup de cantors, però encara no ho sabem.
I pues això serà com una presentació d'aquests gojos pues, que estem fent, no és amb molta estima. A tu te pareix bé? A mi em pareix molt bé. Només falta que s'anime a cantar. Sí, bueno, ara, la veritat que encara dic que no ens han posat molt en els ensaios i tot això, perquè estem molt en tot el pregó, però només passe i ens posem. I després hi ha pues, els actes els que solen fer. El dia 18 de juny la idea és fer l'acte de gastronomia, que és l'acte en què cada un portava una cosa per menjar. Després se valorava el primer premi, de, bueno, diversos premis del salat i del dolç. I també a Budansk hem torrat sardines. La idea també és torrar sardines. També ens han informat que aquest dia tindrem la processó del Corpus, o sigui que serà un dissabte molt complet, ja veurem a veure com arribem a tot. Després, el dia, això serà dissabte, el dilluns dia 20 tindrem la vigília, que ja vam començar a fer-la l'any passat, en els més joves. A més, pues, esperem que vinguem molts joves, perquè també ja hauran acabat les classes, diguem l'hora, de tot el dia. I serà l'ensaio del dia següent, que serà la imposició, la missa de Sant Lluís i la imposició de medalles nous congregants. Després, el 21, la festivitat de Sant Lluís. I per últim, acabarem el dia 25 amb l'acte molt esperat per tots, com serà Pell Porta. Això és la planificació que tenim pensat. Pot ser que a última hora pues, canviïn els horaris, que tornarem a vindre a explicar-ho. Carmen, a mi m'està assustant tot el que està dient, que esteu tota preparant. Tota informació, veritat. Quantes hores dediqueu? Uf, una muntonada de més. Aquestes setmanes estan sent molt intenses per aquesta novetat, però moltíssimes. Com ja vam nomenar, cada vegada li toca una vocalia, no? Passar molt de temps organitzant, etc. Però dediquem moltíssimes, la veritat. Però és tot per voluntat, eh? Sí. Tu sí, estàs estudiant? Sí. I no... Ens organitzem. Sí. Estem estudiant, treballant, però aconseguim treure hores perquè a tots és una cosa que ens avellís i la congregació deixarà endavant, així que hem de treure hores d'on siga. I què trobes? Quin premi trobes tu personalment a dedicar totes aquestes hores? La satisfacció de veure la gent que està al nostre voltant, lo agraïts que són en el nostre treball, o a lo millor fer les activitats amb els xiquets, veure com els xiquets ben il·lusionats, les ganes que li fiquen tots. I això és el nostre premi, per així dir-ho, veure la satisfacció i que la gent te veig pel carrer i t'agraïsca la gran llavor que fem nosaltres. I això. I tu com a veterano, què? Pues exactament, és que m'unisca el que diu Carmen, perquè sobretot quan veus la il·lusió dels xiquets, per exemple, el dissabte quan venen les activitats, pues avui que anem a fer-ho, avui que toca, pues la veritat que ja te'n vas content i esperes això, pues no parar de fer coses, de formar aquesta germanor que formem la congregació i pues això, voler feliços a tots, vamos. Des de luego és molt bonico treballar per la joventut del poble, aunque ells són ja molt jovens, però treballar i més altruistament, no? O sigui, gratuïtament, bueno, gratuïtament no, que alguna vegada vos costa diners. O sigui, no? Sí, que, però bueno, ho fem en què més tenim? A veure, diguem, això és el més, diguem, que ens ve més a prop. També participarem, com no, amb les festes de Santa Quitèria, en la carrossa del pregó, eixirem, com no, al traslado, participarem en la missa i la processó del dia de Santa Quitèria i després pues, tots els actes que ens vagin pues, venint. Ara també venen les processons de Setmana Santa, que diuen pues, confraries que ens pues, inviten i tal a participar i pues, a tot el que... Nos inviten. A tot el que vos inviten, estan tenint la reina, estareu a tots els actes, no? Sí, estarem desbordats, però nosaltres ho vivirem amb molta il·lusió, així que no mos importa estar ocupats, la veritat. Pots dir-me quin regal li heu fet a la reina? No. Bueno, i important, també tenim reina i tenim mantenedor, no mos podem oblidar del mantenedor, que també és el nostre estimat Andrés. Va ser elegit per Maria Gonell i la seva acord com el mantenedor i la veritat pues, que no podem estar més il·lusionats ja en aquest mes de maig que ja el veiem així. Ara sí que veiem que ja venen. Ah, mos han donat una primícia, eh? Així Andrés era el mantenedor. Sí, bueno, era el mantenedor per l'any 2020. Sí. Diguem, elles continuen el carrer, pues, continua Andrés com a mantenedor i també està esperant ja aquest dia pues,
Amb moltíssimes ganes. T'he escrit el discurs o...? Ja t'he escrit, ensayat, repassat i... I bueno, bueno, però el que espero que no vos oblideu és de l'estiu, no? Tindrem campus aquest any? Exacte, tindrem campus. Sí que podem desvelar ja el lloc, que serà en les coves. I bueno, encara no hem tret el pla per inscriure's i tot això, perquè, com he comentat, tenim tots aquests actes davant i sobretot el pregó. I, però la veritat que preparats, ja preparats per a l'estiu i per a tot el que vinga. Carmen, de tots aquests actes, quin és el que més il·lusió vos fa? Jo, bueno, a mi com a novetat, el de la nova passió, el de ser pregoners de Setmana Santa, és la novetat i és com ho hem de viure, com algo nou, diferent i que només pot ocórrer una vegada en la vida, no? És que és un honor per a nosaltres, després de veure tanta gent, tantes associacions, tant, el que he dit, tant grups de gent, pues que a nosaltres ens nombren pregoners, dius, bueno, pues tot aquest treball que fas, tot aquest sacrifici, tot, pues, la il·lusió pues, es veu desbordada després en aquests premis, en aquests obsequis que te fan, i la veritat que plena de molta satisfacció. Bueno, mos heu contat un montó de barbaritats, de actes que aneu a fer i tot. Me n'han deixat algun o...? Jo crec que no, si no pues ens tornarem per a la pròxima. Sí, no m'ho han deixat cap, tornem a recalcar lo del pregó, el dia que és i tot, perquè ningú li s'olvide. Correcte, doncs pues, el tenim aquest dissabte, 2 d'abril, a les 20 hores en la parròquia de la Nativitat. Esperem a tot el món perquè no s'ho perguen, perquè vegin tot aquest talent que, pues, que estan demostrant els xiquets en tots els ensaios, i la veritat que tenim moltíssima il·lusió de que vinga allà aquest acte. Tu fas de professora en els ensaios o...? No, jo mire i si falla un actor, pues, la substituïsc en aquest moment, no el substituïsc. Un poc de coordinació, bé, en els defectes que n'hi ha pues, per al pròxim ensaio... Preparem més decorats, també. Ajuda. Exacte, de fet, és el que deia Carmen, no parem, perquè ara d'ací un rato on anem a acabar de preparar unes coses, uns últims detalls que ens falten pel dissabte, i, bueno, no parem. Segur que no, parar no parareu mai, i seguiu així, aquesta és la gran virtut que teniu. Doncs... pues, jo, antes de finalitzar, Carmen, tu, a part de tot, dels estudis, a part dels Lluïsos i tot, encara tens temps per altres coses, com aficionar a les festes, als bous? Ens pots contar alguna novetat dels bous? Jo soc aficionat del deport, però els bous també m'agraden. Sí? Quina novetat n'hi ha? Que ahir van fer la reunió per dir quina penya feia cada dia de la setmana el seu bou, i a la meva penya, que és la Calatra, que la dama Alba Pesudo, és de la meva penya, i ens ha tocat el dimecres de festes. La veritat és que, com diu Carmen, m'unisca el que ella diu, perquè som una congregació que, a part d'estar en la congregació, tots estem en moltes més associacions i la veritat que no... sempre tenim coses, sempre... quan és una millora que hem de la reunió i ens anem en seguida a la reunió de la penya o el que siga, perquè... Juventud divino tesoro. Les festes les tenim ahí, així que ens toca ja preparar-nos. I deports, quin deport practiques? Deport, ara estic practicant rugby i crossfit. Així a l'entrenament actual, ja fer un poc de propaganda. No, res, Molta activitat, sí, molta però, activitat. Però quins deports més delicats, No sí, has res d'ajedrez ni... No, sacrificats. Sacrificats. Sí, a ma mare no li fa molta gràcia, però... No? No, perquè són deports agressius. Sí. Com tu has dit, no és com l'ajedrez, que és tranquil·let, no, són rugbies d'impacte, de contacte físic i és això. Has tingut alguna lesió i si n'ha important? No, de moment aguante. Moragures, però no passa res. Molt bé, molt bé. Bueno, Jorge, tenim alguna cosa més pendent o què vulguis dir? No, de moment, bueno, jo crec que hem aportat un munt de coses perquè la gent pues, vaig agarrant una idea i s'ho vaig apuntant a l'agenda i això. Nosaltres, sobretot, molta il·lusió en tot el que ve, en tots aquests mesos. En esta Setmana Santa també, pues, que ja tornarà a ser més normal, veurem les processons pels carrers, veurem aquesta il·lusió
pues també dels penitents que també ja esperen tornar a vestir-se amb els trajes de Setmana Santa i molta il·lusió per a tot el que vinga. Carmen, per despedir el programa, que es podem dir a la gent del nostre poble? Que els esperem este dissabte a les 8 de la nit en la parròquia de la Nativitat i que podem contactar amb els Lluïsos d'Almassora a través de les xarxes socials, Lluïsos d'Almassora. I si no, la sede que la teniu en... En el carrer La Trinitat, si no recordo mal, el número 16, perquè la gent s'indiqui al costat de Leo. Encara estic a de reformes, però és... Al centre parroquial. Hem tingut un lletrero, entonces allí ho veuran. En la meva joventut el coneixíem per el bar Els Lluïsos. Correcte. No ho sabies? No. Veus? Ah, ja li hem ensenyat una cosa més. No sempre aprenem alguna cosa. Carmen, Jorge, moltes gràcies per haver vingut una vegada més. Vos esperem pròximament perquè sempre és un plaer tindre-vos així. I més per l'alegria que mos doneu i per aquest gran treball que esteu fent. Seguiu així, no? Vosaltres i tot el vostre grup. Exacte, gràcies a la tele per sempre obrir-nos les portes per a promocionar tot el que tinguem. I Andrés, de prendre el discurs bé, t'estarem bé. Gràcies una vegada més i a tots vosaltres, senyores, senyores, moltes gràcies per estar ahí. Com bé ha dit Carmen, vos esperem este dissabte a les 8 de la nit en la parròquia de la Nativitat. No vos ho pergueu, ho aconsello. Gràcies de tots, sigueu feliços. Adéu. Adéu.